Ara presentarem el següent ponent, el doctor Jordi Coca, que ens oferirà una òptica panoràmica de l'obra dramàtica de Jordi Teixidor. Jordi Coca és escriptor, assagista, articulista i estudiós del teatre, a més de promotor de diversos muntatges teatrals, com per exemple, Mots de ritual per a Electra, presentada al TNC el 2015, una peça de Josep Palau i Fabra, autor a qui ha dedicat la tesi doctoral. Director de l'Institut del Teatre entre el 1988 i el 1992, va ser també impulsor del Congrés Internacional de Teatre a Catalunya el 1985. Com a escriptor, és rellevant per aquest simposi que la darrera novel·la publicada, Els ulls dels homes mentiders, s'inspira en la vida del grup teatral La Pipironda, molt connectat al Camaleó de Teixidor. Vinculat a capçaleres com Serra d'Or, Coca ha seguit de prop l'evolució del teatre i la presència dels dramaturgs de la generació Segarra. A propòsit del cicle L'Alternativa dels 70, endegat el 2006 per la Coordinadora de Sales Alternatives de Catalunya, que es va promoure per tornar a fer visibles alguns d'aquests autors, Jordi Coca, en l'article Serra d'Or, titulat Teatre de segona divisió, a més de lamentar una certa marginalitat d'una gran part de la generació, afirma textualment que Teixidor és molt més que l'autor del retaule. I d'això ens parlarà avui en la ponència titulada Predicant el desert. Jordi Coca, us cedim la paraula. Molt bé, bon dia. Se'm sent bé? Suposo que sí, no? Doncs comencem. Els amics que han organitzat les jornades sobre Jordi Teixidor haurien d'haver demanat aquesta intervenció a Àlex Broch, per exemple, o a Biel Sansano, o al Ramon Aran, que han estudiat específicament el teatre de l'enyorat amic Jordi. Però me l'han demanat a mi i, en un cert sentit, confesso que estic content de poder-la fer. Tanmateix, ha de quedar clar que, com a mínim, el plantejament inicial d'aquesta intervenció deriva de les persones que acabo d'esmentar i de les segones jornades de debat sobre el repertori teatral català que l'any 2006 van organitzar els admirats Francesc Foguet i Núria Santamaria. Dit això, l'encàrrec que se'm va fer, era visitar el conjunt dramatúrgic de Jordi Teixidor. Intentaré ajustar-me a les instruccions rebudes. També miraré d'evitar les obvietats, però no podem deixar de dir que el 1971 Jordi Teixidor estrenava per segona vegada, ara al Teatre Capsa, que s'havia fet abans a l'Aliança del Poble Nou, l'èxit més gran que s'havia donat fins aleshores en el teatre català, El retaule del flautista. Èxit de públic, èxit també de crítica i dels actors, qui no recorda el famós tango de Pau Garsavall, èxit de la música de Carles Berga i del tàndem escenogràfic i direcció, Fabià Puigcerver i Feliu Formosa, que amb pocs elements i cap dogmatisme divulgaven de manera eficaç el brechtianisme que des de 1960 impulsava Ricard Salvat i que tant va influir en una bona part de l'escena catalana. I èxit igualment, no sé si dir-ne sociològic, perquè en el moment de l'estrena al Capsa, els espectadors del retaule del flautista sabien que allò que veiem i escoltàvem a l'escenari volia dir coses diferents de les que semblava que deien. Amb aquest fenomen s'acomplia plenament el principi que la recepció d'una obra artística sempre es produeix tenint en compte que entre la proposta i, en aquest cas, la platea, es comparteixen en major o menor grau o en cap uns còdics que sempre són alhora estètics i ideològics. Diguem-ho de seguida i ben planerament. En estrenar-se al retaule, hi havia un públic teatral que entenia sense dificultat i compartia en gran mesura una part considerable de la proposta aparentment festiva que se'ls feia. D'una banda, aquest públic anhelava al final de la dictadura, era conscient de la corrupció del poder i, si més no teòricament, blasmava el funcionament dels interessos econòmics dominants. A l'obra i a la vida real, les autoritats només es preocupen de la plaga de les rates quan els afecta directament i, a més, degut a conveniències contraposades i a l'actuació del clergue,
sembla que la revolta o l'extensió del problema es fan imparables. En un altre sentit, aquests espectadors, aquest públic, compreníem sense cap dificultat l'esquematització estètica i el distanciament d'aires més o menys brechtians que se'ns proposava i la funció didàctica que tenia. Més endavant, i especialment en entrar en l'anomenada transició democràtica, el conjunt de la societat va evolucionar i aquest públic que diem va tendir a desaparèixer. El nou públic teatral, i ara ho direm molt, però molt esquemàticament, es va distanciar de l'actitud ideològica més articulada i de les formes més complexes que Teixidor ens proposava després del retaule. I, per tant, la recepció de les seves obres també evolucionà fins a convertir-lo en un autor minoritari. Però abans de continuar, m'agradaria fer una precisió. Això que diem no suposa que Teixidor s'enquistés o reiterés una prèdica buida, ja ho he dit abans en la intervenció a l'amic Vázquez. Més aviat vol dir exactament el contrari, tal com tindrem ocasió de veure. Vol dir que Teixidor no va munyir la fórmula de l'èxit i que la seva evolució artística va anar en direcció contrària a la majoria de la societat catalana, cosa que va impedir una nova coincidència entre Teixidor i el públic. Ho va impedir tant que el flautista màgic, i si voleu una mica elemental, es va trobar predicant en el desert. Però anem a pams i plantegem-nos algunes consideracions que ens permetin d'apropar-nos a l'evolució de l'obra dramàtica de Teixidor des de les primerenques peces curtes escrites pel grup de teatre El Camaleó, fundat per ell mateix amb el seu germà Ramon, amb Paco Candel, el germà Tuquetti, especialment l'Antoni Tuquetti, i Ovidi Montlló. Teixidor mateix explicava a final del 1970, en una entrevista que li van fer ell amb Jordi Graell i Juliol Pidecabanyes, que la coneixença d'Antoni Tuquetti el va apropar al teatre i que, en fundar El Camaleó l'any 1963, va començar a escriure unes peces curtes, algunes en castellà i altres en català o bilingües, la finalitat de les quals era únicament dotar-se dels textos que necessitava la companyia acabada de crear. I, a més, per dir-ho en les seves paraules, amb aquell teatre que fèiem, ens vam acostar religiosament a Brecht i el tipus d'ideologia que suposava, que per a mi, dic Teixidor, aleshores era una nova concepció del món. Sense els circunloquis a què obligava la censura l'any 1970, quan ell va fer aquestes declaracions, ara podem dir, de moment encara podem dir, que en l'activitat escènica de Teixidor coincidien feliçment una perspectiva marxista, el teatre èpic de Brecht i la militància clandestina en el PSUC. Aquestes obres, entre les quals hi ha una versió molt curta del flautista, constituirien un primer període de formació i d'activitat teatral que arriba fins al 1969. Tot això, ho reitero, se sap de sobres. I també és ben sabut que el 1970 Teixidor va escriure la versió llarga del flautista i que, tal com diu Àlex Broch en el treball El teatre polític català o el realisme dels anys 60 i 70 del segle XX, Teixidor esdevé el representant més clar, fructífer i militant del teatre èpic. No solament n'assumeix el llegat, diu Broch, sinó que també el proclama i el defensa. I Broch assenyala una trilogia formada pel Retaule, La jungla sentimental, estrenada el 1975, i Dispara Flanagan, estrenada el 1976. Aquestes tres obres, afegeix Broch, tot confirmant el que ja havia dit Teixidor mateix, ens ofereixen una dissecció de les estructures del poder social i econòmic i del funcionament de la societat capitalista des d'una perspectiva ideològica que enllaça amb el materialisme històric i la crítica marxista. Amb recursos de la farsa i la paròdia, continua dient Broch, en aquest cas tot citant Jaume Melendres, i amb una utilització lliure dels recursos de la teoria brechtiana i del distanciament i estranyament, per exemple, narradors, cançons, cartells anunciadors, seqüències narratives autònomes,
Teixidó fa una clara crítica al caciquisme i la corrupció. D'aquí la cita d'Àlice. Per dir-ho també ràpidament i sense entrar en l'anàlisi de les obres, a l'espai medieval del flautista s'hi afegeix el món urbà i de gàngsters de la segona obra esmentada, La jungla sentimental, en què la influència de Brecht ens arriba a través de Dürrenmatt i on se'ns mostren les batalles internes del sistema capitalista, que és un devorador insaciable i, en el fons, antidestructiu, tal com ens va explicar Marx. La tercera peça parteix del western i en mostra la manipulació de les lleis per afavorir els colonitzadors poderosos, ara transvestits de banquers. Aquesta trilogia al marge, ja el 1972, Teixidor s'havia plantejat amb Mecano Show la possibilitat de jugar amb els gèneres, en aquest cas el teatre de cabaret, i per plantejar-nos amb un humor àcid la denúncia contundent de la situació política i social que es vivia aleshores, i de fer-ho tot concretant els mecanismes a través dels quals es perpetuen els privilegis d'una minoria amb camuflatges poc o molt evidents i amb unes corrupcions sistemàtiques que encara continuen avui. Hi ha l'auca del senyor Llobet, també del 1972, Rebombori 2, del 1977, la paròdia del gènere melodramàtic, La dama de les camèlies, El drama de les camèlies, escrit el 1981, i, entre d'altres, Rugir, en què recupera textos de Juli Vallmitjana, i també hi ha David Rey, de 1985. Aquest seria un segon període, voldria proposar això, aquest seria un segon període de la producció escènica de Teixidor, caracteritzat, com ja s'ha dit, per les formes èpiques provinents de Brecht o de Dürrenmatt, per un humor basat sovint en l'ús irònic o paròdic dels gèneres convencionals i per la denúncia directa i clara des d'una perspectiva marxista dels mecanismes d'explotació capitalista i de la cultura fonamentalment evasiva i falsament original que se'n deriva. Reitero que tot això és conegut de sobres i que està ben documentat fins al punt que fa una certa basarda dir-ho. Tanmateix, hem de continuar i assenyalar que el 1988 ens trobem amb Residuals, que, amb els seus dos grans monòlegs encarat, suposa una excepció en el conjunt del teatre del Teixi. Jaume Malendres, que ha defensat en diverses ocasions el posicionament i la coherència ideològica de Teixidor, ens recorda el que hem dit abans. Aquest autor, en comptes de repetir la fórmula del retaule, es van tossudir a fer un teatre, cito Malendres, popular en el sentit que aleshores s'atribuïa aquest concepte des d'una òptica marxista. Final de la cita. Però Malendres, que també ens proposa un final d'etapa del teatre de Teixidor amb l'obra de David Rey i o La ceba, que és el 1987, i que remarca la singularitat de Residuals del 1988, no sembla estar convençut de les bondats d'aquesta darrera obra, que d'una banda elogia pel llenguatge i que de l'altra, cinc anys més tard, qualifica com una provatura lírica, no ho diu, però es pot deduir fàcilment que s'ha de perdonar. Aquest fet, que d'entrada ens pot sorprendre, és perfectament explicable. Per Malendres, el monòleg brechtià és un recurs claríssim perquè narrativitza el fet teatral. Però quan el monòleg, cito Malendres, s'erigeix en text principal i sense acotacions, acabant la cita, ens mostra unes consciències desballestades i que es busquen a les palpentes, tal com passa a Residuals, és evident que això provoca una profunda alteració dramatúrgica que, per exemple, allunya la paraula de qualsevol intenció paròdica. Ja no hi ha, doncs, relacions i jocs amb els gèneres Residuals. I, a més, segons dirà Malendres el 1994, tot parlant de Magnus, però referint-se, de fet, a Residuals, li sembla que parlar fragmentàriament, diu Malendres, sobre un món fragmentat ve a ser com ploure sobre mullat, com explicar una quadratura sobre una altra quadratura.
una quadrícula, perdó, sobre una altra quadrícula. La lírica no és suficient si volem saber on som i on anem, deu haver pensat Jordi Teixidor, final de la cita de Berendt. Hem dit que no és ara el moment d'aprofundir cap obra concreta, però sí que ens cal assenyalar que Residual té ben poc a veure amb actituds líriques. Però s'entén que per Melendres l'absència d'argument referencial i la confrontació de monòlegs, de discursos interiors, suposen renunciar a tota pretensió de lectura global, cosa que és certament inacceptable en un lucasià ortodox. Dit d'una altra manera, la proposta despulladament existencial i duríssima de Residuals, que formalment podríem relacionar amb la idea de monòleg que deriva del capítol final de l'Ulisses de Joyce, que potser també té alguna cosa de la gran peça de Beckett Crabbe, l'última cinta, o amb el teatre de Thomas Erhard o de Heinrich Müller, i en un cert sentit també amb els textos dramàtico-narratius de Marguerite Duras, aquesta proposta per Melendres pot resultar suggestiva, però en el fons esdevé inútil perquè prescindeix de la idea de totalitat tal com l'entenia Lukács, bàsicament des de la història i consciència de classe de l'any 1923, tot i que ja en parla el 1916 a la teoria de la novel·la. Tampoc no entrarem en aquest concepte que Lukács mateix evoluciona considerablement, però hem d'assenyalar que amb Residuals Jordi Teixidor ens proposa ni més ni menys que superar el pànic intel·lectual de Lukács, que no sabia com plantar cara a la soledat i el buit existencial, o que no considerava suficient de fer-ho. Teixidor es fa seves les trasbalsades consciències de la senyora i del senyor B. Baixes, Residuals, si ho volem dir així, perquè a través dels colpidors monòlegs d'aquests individus fràgils, amb temptacions i desig, amb records personals, aparentment ens mostra l'aparent o real no sentit de la vida humana. I això és certament molt difícil de pair per un marxista, perquè, entre d'altres coses, és veritat que en aquest monòleg no hi ha història, no hi ha dialèctica, i si els acceptem, resulta que el concepte de totalitat lukasià es fa miques, i aleshores ens cal admetre, insisteixo que aparentment ens cal admetre, l'absurd de la nostra condició. No tinc cap interès a classificar o intentar definir Residuals com teatre d'avantguarda, com a teatre modern o renovador, gens ni mica. Però, si ho haguéssim de fer, caldria tenir en compte allò que ens explica João Cabral de Melo, el pròleg que va fer el 1951 al llibre de poemes en va fer Joan Brossa. El poeta Cabral de Melo, que era marxista i que havia llegit bé Lukács, la qüestió central per superar els carrerons sense sortida de l'avantguarda era fer una poesia amplament humana, dels homes, diu ell, i no d'un home individual. El problema essencial de l'art actual, deia Cabral de Melo, el 1951, es resol amb el retrobament amb els homes. La solució és fer retornar a l'art el tema dels homes, insisteix. El poeta brasiler també afirma que el realisme no és una qüestió de forma, és essencialment una qüestió de substàncies, d'assumptes. I concreta, una poma en una safata pintada amb el trompe-l'œil no serà realisme en el veritable sentit, sinó academicisme. I afegeix. Va ésser l'abandó de la dignitat, és a dir, la importància humana per als homes dels assumptes, el camí que a la llarga va fer desembocar els artistes en un art que nega radicalment l'assumpte. Potser la totalitat humana,
que també parla Lukács i que arrela igualment en Hegel, també ens permetria de veure residuals d'una altra manera i no només com un parèntesi o com un error en el conjunt de l'obra de Teixidor. Tanmateix, els dos monòlegs de residuals són efectivament un parèntesi en l'obra de Teixidor i, 4 anys després, el 1992, l'autor recupera plenament amb Magnus el plantejament brechtià, en aquest cas amb una claríssima influència de Dürrenmatt que arriba fins a l'obra posterior, Führer. Dürrenmatt, per cert, també va influir el teatre injustament oblidat del mallorquí Alexandre Ballester. I deixeu-me dir que resulta fins a cert punt entendridor constatar que el millor professor de teoria que ha tingut l'Institut del Teatre, Jaume Melendres, respira alleugerit quan l'amic i company de partit escriu Magnus. Si més no, és el que diu en el pròleg que va escriure per aquesta obra, un pròleg en què es refereix novament a residual, tot esmentant conceptes clarament lucasians com fragmentació. Fins i tot se li escapa de dir que en Magnus, Teixidor ha abandonat el registre poemàtic anterior, un terme, aquest, poemàtic, que sembla clarament pejoratiu. És en aquest pròleg quan Melendres diu allò que hem esmentat, que parlar fragmentàriament sobre un món fragmentat ve a ser com ploure sobre mullat. I ens presenta Magnus i l'obra posterior, Führer, com a tragèdies, tot i admetre que potser Dürrenmatt té raó i les tragèdies són pràcticament impossibles. És a dir, degut a la coherència de Teixidor, i per tant no li estem fent cap retret, l'amic personal de Teixidor, el company de militància al PSU i un dels seus més lúcids defensors, diu el següent que ja s'ha citat abans. Ho has de reconèixer, Teixidor, has fracassat. No t'han servit de res els esforços titànics que has fet al llarg d'un quart de segle per deixar de ser l'autor del retaule. Ser de bona tinta, continua dient Melendres, la tinta de les teves obres posteriors, que t'has dedicat a escriure textos radicalment distints, buscant una nova personalitat per tots els azimuts de la dramatúrgia contemporània. Però no has pogut. Ho has de reconèixer, Teixidor. Joaquim Vilà i Folch ho resumia de manera clara el 1997 en dir que Teixidor, malgrat els premis, les estrenes, les publicacions i l'èxit del retaule, estava bandejat dels grans escenaris, el Teatre Lliure, el Centre Dramàtic, després el Teatre Nacional i de les grans plataformes televisives. Al marge de les persones ja citades, també van comentar coses similars, Xavier Fàbregas, Felip Formosa, Gonzalo Pérez d'Oleguer, Antoni Bartomeu, Rubén Sanzano. Què ha passat, doncs? I efectivament, ens hem de fer aquesta pregunta. Què ha passat? Perquè, malgrat el que hem dit, la coherència ideològica de Teixidor que l'allunya de les fórmules d'èxit, la renúncia del camí de residuals, l'ampli coneixement dels llenguatges escènics, els premis i les edicions de les seves obres amb pròlegs de qualitat, etc., no deixa de sorprendre que Teixidor es trobi predicant en el desert i que no aconsegueixi projectar la seva obra més enllà d'un cercle d'iniciats. Aquí no ho tinc en el text, però ho afegiré. Jo discreparia en que una de les qüestions centrals en aquesta marginació del teatre de Jordi Teixidor sigui una certa preeminència d'un teatre no necessàriament textual. A mi em sembla que aquest podria ser un aspecte, però és un aspecte superficial i que la qüestió és una mica més de fons. En tot cas, en la ponència miraré de desenvolupar aquesta discrepància. Però ara tornem al text escrit.
Com és possible aquest fracàs de què parlava Jaume Melendres? La resposta no és fàcil. I segurament aquí únicament la podrem esbossar una mica, però ho hem d'intentar. I ho hem d'intentar per fer-ho, i per fer-ho ens cal recórrer a Ricard Salvat i bàsicament els seus treballs dels anys 60, aplegats sota el títol Una mirada al teatre modern i contemporani, que vaig tenir la joia i la fortuna de poder prologar. En aquest llibre, que hauria de ser llegit i rellegit contínuament, Salvat ens planteja un conjunt de qüestions que són essencials. Algunes d'aquestes qüestions ara ens poden semblar òbvies, però no ho eren gens quan Salvat les plantejava fa més de mig segle. La primera és que cal relativitzar la idea d'avantguarda en benefici del concepte de modernitat. La segona qüestió posa en valor les idees de continuïtat i de cicles llargs i complexos si volem construir una dramatúrgia sòlida. La tercera és la impossibilitat de pensar el teatre únicament des de la literatura dramàtica, que cal veure el fenomen escènic des de l'espectacle, globalment, tenint en compte el text, tenint tant en compte el text com l'espai, els moviments, com la música i, naturalment, la interpretació. La quarta qüestió és la importància de la llengua i de l'ús dramàtic de tants registres lingüístics com sigui possible. La cinquena és diferenciar nítidament l'autèntica forma tràgica del neoclassicisme francès. La sisena és, i reiterem-ho, Salvat això ho deia el 1966, que les obres no són acabades fins que els espectadors en fan la recepció. Cabrec no és únicament un agitador o un predicador polític, sinó un poeta que buscava el llenguatge més adient per al públic a què s'adreçava. I continua Salvat. Brecht ocupa un lloc preferent en el teatre alemany del segle XX per l'ús que fa de la llengua, perquè forma part d'un procés de continuïtat en què tan importants són Lessing com Hölderlin, els expressionistes com Reinhardt, els escenògrafs com els intèrprets i, naturalment, el públic. I Salvat també constata que Brecht no renunciava als valors, a l'estètica i al llenguatge de la burgesia perquè prioritàriament s'adreçava a un públic teatral que era real i no només teòric. Els obrers. I per dir-ho encara més específicament, perquè s'adreçava al més de mig milió d'afiliats socialdemòcrates o revolucionaris que hi havia a les 14.000 corals alemanyes d'aleshores, a través de les quals també es produïa una transició de valors populars. Brecht buscava un Eichverstandnis, un estar d'acord amb el públic, cosa que va dir des de la primera peça didàctica, El vol de Lindbergh. I tot això, què té a veure amb la personalitat, la ideologia i l'obra de Jordi Teixidor? Doncs em sembla que tot. Perquè si tal com hem dit Jordi Teixidor tenia en compte la importància de la llengua en la mesura de les possibilitats del moment, si coneixia a fons el món del teatre, i si era fidel a la seva ideologia i buscava en els diferents registres del teatre èpic la forma més adient per cada projecte, també està clar que, a diferència de Brecht, ell, de cap de les maneres, no podia triar el públic per la senzilla raó que el públic teatral que combregava amb la conceptualització del món del PSUC era limitadíssim, pràcticament inexistent, i que, a més, quedava subsumit en el que aquí en diríem un antifranquisme genèric que tant podia ser de dretes com d'esquerres, burgès o obrerista. A més, en acabar-se teòricament el franquisme, el públic amb una formació o unes preferències marxistes va tendir clarament a empetitir-se. En un altre sentit, el sector de la societat vinculat al món obrer i sensible a la cultura catalana no tenia integrats els codis lingüístics i o dramàtics en què treballava Teixidor
i, evidentment, en cap cas tenia la més mínima consciència de formar part de cap tradició dramàtica o musical, que, a més de ser prima, molt prima, era desconeguda per raons que no cal ni comentar. Hi havia la minorització i el poc prestigi de la cultura catalana en el conjunt de la població. La convivència entre el català i el castellà. Un dia caldria estudiar des d'una perspectiva catalana l'obra del menystingut José María Rodríguez Méndez. Una feina que m'agradaria fer, però que segurament no podré fer perquè hi ha masses coses que m'agraden de remenar. També cal tenir en compte la fragmentació del territori català que duia i du inexorablement a un aïllament de les parts, la desaparició de moviments de cultura popular com, per exemple, el Cor de Claver, que ja a finals del segle XIX naufragaven. I, naturalment, encara hi podríem afegir un llarguíssim, etc., de qüestions que són molt fàcils de completar. Segons això, i seguint els criteris que ens plantejava Ricard Salvat, Jordi Teixidor i, com ell, altres creadors similars no tenien ni passat ni futur. Treballava sense la xarxa de seguretat d'una veritable tradició escènica que fos operativa. Escrivia sense que la cultura catalana hi hagués la reflexió teòrica suficient. Publicava i estrenava sense un públic amb qui poder compartir res. I, per tant, estava literalment condemnat a predicar en el desert. Parlava a les butaques, a la platea buida, a les butaques buides que a partir d'un moment determinat van passar a ser subvencionades, però buides. I tant era si, a més d'escriure els textos que hem esmentat i altres, alguns dels quals encara són inèdits, també feia adaptacions d'obres de Maribó, de Goldón i de Neil Simons i alguns guions per la televisió o obres narratives o algun estudi teòric. Tant era. Tot era inútil. No s'entenia que defugís el psicologisme. Semblava irrellevant que arrelés en Brecht i en el teatre èpic. No tenia cap transcendència que busqués de relacionar les formes i els gèneres populars que li permetien de desenvolupar l'anàlisi marxista en què s'il·lustren les contradiccions de la societat capitalista que es basa en el principi de desplegar un simulacre democràtic, però que en realitat només perpetua els privilegis dels poderosos a través de les mentides, les injustícies i les corrupcions. Tot això eren i són paraules buides per la senzilla raó que no hi havia públic, que no hi havia ningú a les butaques del teatre ni a la societat, o que circumstancialment només hi havia sords i invidents. La societat catalana anava en una altra direcció, en una direcció que era l'oposada, s'hauria de constatar en els resultats electorals i per la força decreixent també dels sindicats, però tot això són altres qüestions, en una direcció que era l'oposada a la que proposaven Teixidor, i jo hi afegiria també Melendres, que per cert, dissortadament, com a dramaturg, també va fracassar. És en aquest sentit que jo, en un moment determinat, vaig escriure aquell article a Serrador que abans esmentava el Ramon. No es tractava de que una colla d'amics, amb les millors intencions del món, intentessin replantejar els autors i les obres d'una gent que per aquestes condicions de la societat catalana que estem dient, reconec que molt per sobre, van fracassar. I és que era inútil perquè les condicions eren les mateixes, no servia per res. O sigui, no s'havien donat les condicions de canvi i la proposta no tenia la força ni acadèmica ni social suficient com per imposar una nova lectura. I és per això que no és que m'oposés, sinó que lamentava el que s'estava intentant. En fi, estic acabant. És possible ara
una revisió del teatre de Jordi Teixidor. Ens va intentar fa uns anys i el fracàs va ser, novament, complet, inapel·lable, rotund, cosa que, resultadament, jo vaig anunciar amb tot el dolor del meu cor. També va fracassar el teatre de l'Alexandre Ballester, que en cap cas no planteja les dificultats, diguem-ne, ideològiques de les propostes de Jordi Teixidor. Per què? Tampoc no hi podem entrar. Però sí que ens queda clara una cosa. Aquesta és una assignatura pendent i ens agradi o no ens agradi. La responsabilitat primera de ser on som cal atribuir-la en bona mesura, m'agradaria que quedés clar això, a la funció que han fet els teatres públics i els teatres que treballaven amb diner públic. Em vull referir exactament a la funció dels teatres. No es tracta de les persones. De vegades ha semblat que jo volia atacar unes persones determinades que estaven al front dels teatres públics. No es tracta de qüestions personals. Es tracta de la funció que s'ha concedit en el teatre, o que s'ha atorgat als teatres públics. De fet, els teatres públics han adaptat sovint les seves programacions evasives als criteris i als públics dels teatres privats i amb intencions comercials, amb la qual cosa no s'ha contribuït gens a la creació d'un públic diferent. Però tot això ja és un altre tema i ens allunyaria massa del que avui havíem de dir, que en resum és si fa o no fa això. Jordi Teixidor, que és un dramaturg notable, coherent, no ha quallat com a autor dramàtic per falta de públic. Malgrat els premis i les publicacions, la veritat és que el sector de la societat que podia combregar estètica i ideològicament amb ell no anava al teatre o no hi anava quan es feien obres en català. La conclusió és, doncs, el que ja hem dit, que Jordi Teixidor, i no només ell, han acabat predicant en el desert. Fins aquí, Ramon. Molt bé, gràcies, Jordi, per aquesta anàlisi tan minuciosa, tan crítica també, que de vegades costa, el fet de mirar tots els caires de la trajectòria d'un dramaturg. I passem seguidament a la següent intervenció, amb una mica de retard. És el torn de la doctora Eva Saumell, actriu, directora i estudiosa de teatre. Recentment s'ha estrenat com a dramaturga amb l'obra Pells mortes, una peça publicada a la Biblioteca del Núvol i guardonada amb el Premi de Textos Teatrals per Espectacles de Petit Format Saó de Ponent 2019. Com a historiadora, Saumell s'ha especialitzat en la relació entre cuina i teatre, àmbit al qual va dedicar la tesi doctoral. I ha participat els últims anys en balanços del teatre dels darrers temps, com el recent simposi La dramatúrgia catalana al segle XXI, balanç crític, o bé el 2017, el Teatre Català Avui, en què va resseguir algunes línies destacables de la dramatúrgia femenina actual. Avui també ens oferirà un enfocament de gènere. La seva ponència es titula Dones que habiten el teatre de Teixidor, un calidoscopi en femení. Així ens traçarà com Teixidor construeix la dona al llarg de la seva dramatúrgia. Eva Saumell, quan vulgueu, teniu la paraula. Hola, bon dia. En primer lloc, voldria agrair-vos a tu, Ramon Aran, i al doctor Foguet, Francesc Foguet, l'oportunitat de participar en aquest simposi. Vaig directe al tema que ens ocupa. Entre l'extensa producció de Jordi Teixidor, un dels autors, com hem dit, i com heu dit molt bé, insignes del teatre independent, un autor que, paradoxa de les paradoxes, té més peces inèdites que publicades, jo voldria centrar l'anàlisi en tres obres escrites durant la dècada dels 80, en què aquest autor, que anomena un hàbit explorador artístic, s'endinsa de ple en l'anàlisi de les neurosis individuals. Estic parlant del drama de les camèlies, de David Rey i Residuals. Aquesta trilogia està protagonitzada per dones que pertanyen a mons molt diversos.
Tot i viure de la prostitució, les marfantes del drama de les camèlies són de classe rica, ja que cobren, per dir-ho com Max Bembo, cantidades importantes per cada sessió de cràpula. La mare abnegada i la Dora damnada de David Rey habiten una casa de classe mitjana i la senyora B baixa de residuals viu entre quatre parets llardoses que la situen a la classe baixa. Retrats femenins interclassistes a través dels quals podrem mostrar les opressions i les violències que les envolten pel sol fet de ser dones. Si analitzem la tríada d'obres de Teixidor amb les ulleres liles, no podem obviar que els personatges femenins que l'habiten semblen perpetuar les representacions de la dona des de l'òptica patriarcal. Els arquetips, a grans trets, de la femme fatal de la Míriam, desdoblada en Leila i Vera a la jungla sentimental, de la bruixa i el sexe dèbil encarnats per l'Assumpta i l'Helena de David Rey, de la prostituta, Carlota i les altres maratrius, del drama de les camèlies, de la dona sexualitzada en la Paula de la Ceba o de la vella boja que representa la senyora B baixa. Aquestes identitats en negatiu que s'adjudiquen a la dona podrien respondre a la voluntat de Teixidor de posar l'atenció en el comportament de l'individu dins de la societat per mostrar les tragèdies particulars. A partir de 1975, tal com diu Àlex Broch, l'autor entra de ple en la reflexió sobre el nou tipus de teatre que cal fer per canviar el focus dramàtic de l'arquetipus social a l'arquetipus individual. L'univers femení del teatre de Teixidor ha de permetre radiografiar les moltes figuracions de la dona a partir d'una selecció d'obres amb protagonistes femenines de pes que pertanyen també a tres generacions diferents i simbolitzen, grosso modo, les tres etapes de la vida. A imatge del quadre de Gustav Klim, la joventut és representada per Carlota, alter ego de Margarida Gautier, i també per Cati. L'adultesa per Helena i Paula i la bellesa per Palmira, Assumpta, la Tata Muda i la senyora B baixa. I a través d'aquest calidoscopi femení podrem mostrar els molts colors de les dones que viuen sota el jou d'una societat androcèntrica en què l'explotació i l'opressió universal i secular, no oblidem, estan a l'ordre del dia. No endebades, el teatre de Teixidor havia de ser, i és encara ara, un teatre d'avui que parla del món d'avui. El primer punt l'he centrat en el drama de les camèlies i s'intitula Més enllà de Margarida Gautier, entre el vici i la virtut. El drama de les camèlies, com és sabut, Teixidor ressuscita de nou Margarida Gautier per ennoblir, com havia fet Domàs Fill l'any 1848, la figura d'una cortesana que és considerada símbol de feminitat i d'emancipació. L'escriptura d'aquesta obra durant els primers anys de la dècada dels 80 coincideix de ple amb l'efervescència dels feminismes, terme encunyat justament pel mateix Domàs l'any 1872. Un temps en què les dones, conscients de la seva opressió, lluiten per recuperar la paraula a fi de poder reconciliar-se amb el seu propi sexe i amb l'altre i aconseguir, com deia Montserrat Roig, ser persona. No és fora assenyat pensar que Teixidor recuperés la figura de la cortesana Gautier, heroïna independent i lliure, per donar veu precisament a les moltes dones condemnades a ser carn de sacrifici amb la intenció, com Domàs, de rehabilitar-les. En la versió de Teixidor, París és substituïda per Barcelona, l'apartament de la Rue d'Antin per un pis en un carrer prop del Liceu i el mas de Bougival per una torre a Nou Mas. Estructurada en 6 quadres, l'obra s'inicia amb la lectura en veu alta per part de Carlota de les darreres escenes de la versió teatral que Dumas va fer de la novel·la homònoma el 1852. L'escenificació d'aquest drama exemplar permet a Carlota submergir-se en la pell de Margarida Gautier fins a l'alienació i oblidar un passat indeleble que la lliga a una mare amb 25 anys de carrera que l'ha convertida en bagassa, filla de bagassa. Abocada a viure dins d'una microsocietat matriarcal, la casa convertida en bordell, en què la mare el que bota pel mira fa i desfà el seu gust, i davant la impossibilitat de fugir de l'oprobi que l'acompanya, Carlota representa fil per ran de l'obra de Dumas, ja que només així, com diu ella, estones oblido el meu passat, oblido el que he estat, i el meu jo d'abans se separa tant del meu jo d'avui que en resulten dues persones distintes. I la segona recorda a penes la primera.
En un món en el qual la supervivència no està escrita al codi de conducta socialitzat per a les dones, perquè la seva vida està lligada a la passivitat enfront de l'activitat, Carlota decideix actuar per compte propi i alçar-se com a redemptora de les dones mondades, de les esclaves sexuals, en el seu cas per herència, obligades a mercadejar amb el propi cos. Com a dona, Carlota viu la dicotomia de puresa-prostitució, un criteri subjacent en l'imaginari femení que Teixidor reforça a través del seu particular exercici de teatre dins del teatre i també a través del llenguatge. La parla domaciana que utilitza amb els seus clients la converteix, malgrat el seu ofici, en la dona bonica, pulcra i sociable que ha de ser. L'argot d'origen calor que Carlota i les altres meretrius utilitzen en la intimitat de la llar la perpetuen com a la dona que viu al llot i a la femta. Doblement prostituïda, Carlota desitja ser estimada d'un amor profund, etern, i qui sap si, tal com augura la seva companya de fatigues fina, formar una família com els homes i Déu manen. La consciència de la seva opressió, tanmateix, la fa caure en una bogeria que la porta a viure en un altre món, el de Margarida, i la condueix com ella a un destí tràgic. A l'altra banda de les dones del drama de les camèlies, els personatges masculins se'ns presenten com a misògins i antifeministes en grau suma. Des del Campana, home i macarró de la fina, fins a l'honorable Coll de Forns, pare de Ferran. L'un, amb l'esperança posada en la revolució social, endariat amb l'amor lliure i delerós de fugir a Rússia per treballar a pagès o la farga, és un menda i un curda que titlla la fina de pandó. L'amenaça amb rebre una pallissa i fins i tot treu una navalla per matar-la. L'altre sembla seguir el pensament de Proudhon, el qual considerava, entre d'altres perles, que el concubinat, això és l'unió de l'home i de la dona, secret o solemnal, només es forma en vista al plaer i és patrimoni de la gent de baixa estofa. A imatge d'aquest ideari i temerós de la ruïna que suposaria per al seu fill l'enllaç amb Carlota, li adreça unes paraules lapidàries per justificar la seva negativa. Aquest matrimoni no haurà tingut ni la castedat per base, ni la religió per suport, ni la família per resultat. La vostra unió no és fruit de dues simpaties pures, de dues afeccions innocents. És la passió més material i més humana. Breu, la del plaer pel plaer. Campana i Coll de Forns comparteixen escenari amb el trio de clients del bordell que regenta Palmira. Jolabert, amb el semaler sempre a disposició de les senyores per fer-les descobrir Le Septième Ciel. Amadeu, el cabot encobert i cap de la trama que sotmet en Carlota. I el gran comte de Caral, que es vanta de la mida del seu membre i s'excita amb la perspectiva de menjar el conill. En un primer plan, Ferran, l'hereu convertit en actor per representar a la perfecció el paper d'Armand Duval, gigoló i macarra que escarneix Carlota fins a conduir-la a la mort. A La jungla sentimental, una obra de 1975, Teixidor dibuixa una altra de les figuracions de la dona a través de Míriam, la filla d'un industrial obligada pel seu progenitor a fer de marfanta en nom de l'emancipació. Una joveneta esborgerrada, irrespectuosa, rebel, que ha d'obtenir certes informacions per al bon funcionament del negoci patern. Com una flor mutable, es converteix en Leila per seduir Ernest Schuller, el tigre, o es transforma en Vera, la taquimeca sense feina, que fa mèrits per entrar en nòmina. Una fam fatal en tota regla, que Teixidor simbolitza amb una serp, ja sigui a través del collaret que li regala Schuller, o del quadre que penja en una paret de casa seva, que representa una serp enroscada a un arbre. A semblança de la diablessa Lilith o l'Eva del pecat original bíblic, revestir el personatge de l'emblema reptilià converteix Míriam en una dona perversa, en una prostituta, però també en símbol de la insubordinació i de la independència. Talment com dues de les dones que habiten la ceba, Paula i Cati. En aquesta paròdia del tòpic del catalanisme, Teixidor, com feia notar Vila i Folk, tocava de ple aspectes com la intransigència, la intolerància i la xenofòbia, però també el dret a decidir sobre el propi cos i la maternitat.
D'una banda, Paula, la vídua rodona i coqueta que porta de cap a Tirèsies amb la seva bondó. L'oracle teixidorià amb una ceguesa fingida que sospira tota hora per les mamelles i el pandero de la que considera una mare Venus. Tot i els afalacs del pervertidor, Paula es nega a deixar-se endur per les ganes, no perquè sigui una carca, no, sinó perquè és decent i vol respectar la memòria del seu home. També quan davant la ceba de morro fort de tenir un hereu capaç d'exterminar la xarnegada, cito el text de Teixidor, ofereix el seu cos per poder parir un gegant i un profet amb la sang com una patena. D'altra banda, la Cati, pobilla de morro fort i prenyada del xarnego Gúmer, farta del cacic sabellut de son pare, decideix abandonar el casal familiar per viure com una concubina, ja que no es veu encadenada per tota la vida amb els vots matrimonials. Si bé en la reescriptura del drama Domicià, Carlota es debat entre una vida de vici o de virtut, a l'època, i torno a referir-me a Proudhon, entre ser prostituta o ser mare, que la condueix a morir, les dones de la jungla sentimental i la seva segueixen consignes feministes per lluitar contra la seva anul·lació com a éssers socials. Alliberades, en certa manera, del jou patriarcal, malden per fugir d'una tradició, que les esclafa. Abandonen l'esclavitud familiar i es neguen a lliurar-se a un marit. El segon punt de l'anàlisi du per títol Reines i vibres de l'escena, una llar perversa. Tot i que alguns estudiosos consideren que dins de l'extens corpus teixidorià David Rey és l'obra de la frustració, preferim referir-nos a ella com la de la perversió, en tant que el triangle de personatges que l'habiten, Assumpta, David i Helena, tramen a escala individual una sèrie d'accions hostils cap a l'altre amb l'objectiu de provocar-ne la destrucció psicològica. La figura dominant d'aquesta pseudotragèdia és Assumpta, la reencarnació moderna del feminicida Barba Blau que s'introdueix en el territori psíquic del seu fill David i de la seva nora Helena per cultivar la por i assegurar-se la seva obediència entre les quatre parets d'una llar perversa. I alhora, també és la representació màxima de la mística de la maternitat. Lluny de la imatge de velleta que fa mitja i dolços folclòrics, com deia Maria Aurèlia Campmany, Assumpta se'ns presenta com a matriarca de la casa per mor dels preceptes d'una moral religiosa que oprimeix i controla la consciència femenina. Una dona adoctrinada per una ortodoxia catòlica que la converteix en retrògrada, dogmàtica i fanàtica. Sota les urpes de l'Església, Assumpta és la viva imatge, i utilitzo els termes de la psiquiatra Marie-France Idiwayen, la viva imatge d'una perversa narcisista que s'acarnissa en les seves víctimes per assassinar-les psíquicament. Dins de la seva teranyina, el matrimoni format per Helena i David viu anestesiat i lligat psicològicament al domini d'una reina i vibra que utilitza tota mena d'armes per maltractar-los. A tall d'exemple, desqualifica Helena com a mare i com a dona, ja que està convençuda que la seva nora no vol un fill i creu que per evitar-ho fa alguna cosa antinatural, d'aquestes que s'inventen ara per no quedar embarassades, per impedir que realitzi el misteri sagrat de la vida. Una al·lusió claríssima a l'ús de la píndola, el mètode anticonceptiu que no es va despenalitzar fins al 1978. No és estrany, doncs, que una catòlica fervent com l'Assumpta, que és capaç de recitar passatges bíblics de cor, titlli les dones que decideixen sobre el seu propi cos de temeràries i inconscients i pronunciï un anatema que les terroritzi i les faci obrir els ulls. Una dona que no té fills ni tan sols és una dona. No és res de res. A tocar del discurs sobre la marginació de les dones en els rols sexuals de muller i mare, una altra de les imatges en femení que destila l'obra de Teixidor és l'associació de la no maternitat amb les malalties mentals, tal com es desprèn de les paraules que Assumpta li etziba a Helena. Boja, més que boja, em preocupa aquesta nòria. La histèria l'amenaça i qui sap com acabarà si no queda embarassada aviat. Un parlament que sembla fer-se ressò de les màximes freudianes, aquelles teories ancorades en el passat que consideraven la dona un ésser inferior i, el que és pitjor, un ésser castrat. Això no obstant, Helena comença la seva rebel·lió personal i s'enfronta a la sogra
amb l'objectiu d'abandonar el paper de vella, dorment, passiva i subordinada i erigir-se com a futura reina de la casa. Lluny de la submissió amb què l'embolcalla Teixidor a l'inici de l'obra, la nova Helena, a imatge de l'Helena mítica i de la Nora Ibseniana, no està disposada a viure esclavitzada i decideix aprofitar qualsevol bri d'esperança i d'il·lusió per intentar escapolir-se d'un destí que li ha atorgat el paper més trist. Així tot, aquesta dona sense seny farà el que pugui per no tenir-ne, per continuar grillada, llunàtica, inconscient, com la cabra més boja, i ni que em tanqueu no podreu impedir-ho. Un discurs que remet el lector a l'univers de Lorca, i més concretament al passatge en què Adela s'enfronta al poder d'una mare castradora tot cridant «Aquí se acabaron las voces de presidio». Les referències al drama lorquià també floren en el passatge en què Assumpta acusa Helena d'anar sempre extremada, com una donota, amb una lluïssor als ulls de concupiscència. A imatge de les paraules que profereix Bernarda quan parla de la seva filla Angústies. «Esa sale a sus tías, blandas y untuosas, y que ponían los ojos de carnero al piropo de cualquier barberillo». O quan apareix a escena, muy compuesta de cara, i li etziba «Pero has tenido el valor de echarte polvos en la cara». Dues mares que rebutgen i rebaixen tots aquells signes que tinguin a veure amb la feminitat per anul·lar completament la sensualitat de la dona i exercir de ple el seu domini en aquest univers de castracions. Un poder simbolitzat pels dos autors amb el bastó que les matriarques retenen a la mà i que les filles, naturals o adoptades, decideixen eliminar. Si bé l'Adela lorquiana la rebassa i el parteix per la meitat, l'Helena teixidoriana el recull per perpetuar el rol d'una tirana ja difunta. El tercer vèrtex del triangle és David, el fill que Assumpta ha manipulat amb destressa fins a convertir-lo en un titella. L'home adult, també infantilitzat, amb un amor tan gran cap a la seva mare que fins desitja que en plena bellesa es torni menuda, per prendre-la en braços i besar-la i amanyagar-la i tornar-li així els besos i les carícies que va rebre de menut i agrair-li l'aliment que li ferí el seu pit generós. Paraules inspirades en el drama d'Homacià que Teixidor havia reescrit anys abans. Més enllà dels ecos edípics, el personatge de David reforça el perfil d'una mare alienadora amb una clara personalitat narcisista marcada per la por a l'abandonament, que necessita sadollar el seu buit interior amb l'amor del fill i alhora mostra la perversitat d'un home que agredeix la seva dona, Helena, per poder alliberar-se de la condició de víctima. Dos aspectes que descobrim per boca femenina. D'una banda, David és un fill il·legítim que, paradoxalment, i en paraules de la Beata Assumpta, ha nascut sense pecat, perquè presa d'una força sobrenatural i irresistible que l'empenya als braços del tenor Hipòlit, l'esposa exemplar es converteix en adúltera i engendra un fill que ha de ser el més gran entre els homes. De l'altre és un marit presentable i envejable, però buit i sec, àrid, erm, estèril, impotent, incapaç de donar plaer i d'obtenir-ne, tal com exclama Helena. A través d'aquesta tríada, Teixidor fabula la confrontació de dues dones que, tot i la bretxa generacional, lluiten per aconseguir els seus ideals. A grans trets, Assumpta desitja veure el seu fill el pinacle de la glòria operística i Helena vol desfer-se del destí que l'obliga a ser mare i alliberar-se de l'estigma, com l'Helena mítica, de ser la causant de convertir la seva vida en una guerra constant. Dit d'altra manera, l'espai de convivència en una llar perversa. Ni l'una ni l'altra, però, satisfaran els seus desitjos. La primera, després de viure per una il·lusió, compleix el destí de les dones i sacrifica, matant-se, la seva vida per un ideal. La segona oblida els seus anhels i segueix l'exemple d'aquesta mare modèlica, tot convertint-se en la nova reina de la casa. El tercer punt d'aquesta anàlisi porta per títol La bellesa en femení. Entre el calidoscopi de dones teixidorianes sobresurten alguns personatges que viuen, per dir-ho com Simone de Beauvoir, en l'âge de la discreció, figures estigmatitzades que creen una suma de miralls a través dels quals es mostra la diversitat i la pluralitat de la bellesa en femení, bellesa s'entén en B baixa, ja sigui des de la mirada de Teixidor o amb els ulls de les protagonistes i de les persones que les envolten.
La tata muda de la ceba, una velleta menuda i fràgil, és una dona objecte en estricto senso, ja que Teixidor la figura com un fòtil que duen a coll per deixar-la asseguda a qualsevol lloc. Una discriminació doble per edat i per sexe que la converteix en víctima de l'edatisme, l'actitud estereotipada que rebutja les persones grans etiquetant-les de rampoines enganxifoses i menyspreables. Una altra de les imatges que reforcen el rebuig envers aquesta dona que no té altra feina que veure passar la gent és la de bruixa i fetillera pel seu vestit negre, una iconografia arrelada a l'imaginari col·lectiu, i per les seves arts, tal com la descriu Tiresias, oracle i rapsoda modern inspirat en el personatge tràgic, és una enigmàtica vella experta en pràctiques ocultes, el tarot i les conjuncions astrals, capaç fins i tot d'interpretar el vol dels colomins. Tancada en una modesa fingida per evitar que una paraula seva traeixi l'origen del nadó que se'l va donar mort segura, es comunica amb els altres per mitjà de signes, ja sigui assenyalant amb l'índex i el xic o agenollant-se amb un gest implorant. I no és fins al final de l'obra que la tata muda, símil de Jocasta, es decideix a parlar en castellà per confessar-se mare biològica del sabellut morrofort, alter ego d'Èdip. Víctima innocent sense nom, aquest fals català maleeix la tata muda i els mots no dits i, com a la tragèdia sofocliana, tanca l'obra coberta amb un llençol, amb els ulls embenats i una gaiata. Carregant-se sa mare a l'esquena, posa rumb a Badajoz per buscar l'home que ha de fer renéixer la flama del casal que ell, ironia del destí, li usurpa. Triplement estigmatitzada per sexe, per edat i per classe, la senyora B. Baixa de Residuals exemplifica el destí flagrant reservat a totes aquelles dones que han entregat gratuïtament el seu temps personal per dedicar-se a la criança de filles i fills i a tenir cura dels altres. En plena bellesa, es veuen abocades de ple a la pobresa. L'únic que l'índex lliure és la pensió de militar que toquen cada mes, però el que hauria de ser una benedicció es converteix en una condemna que la lliga a una eternitat mesquina. Cuidar i netejar un home sense tremp que viu reclòs en una cambra de gas immunda. Totalment invisibilitzada, doncs, la senyora B. Baixa pateix en solitari una bellesa neuròtica que la porta a reviure el passat i a doldre's del present. A través d'un monòleg verborreic, viatgem pel pensament d'aquesta dona a les acaballes de la seva vida, quan ja només queden residus, com deia Jaume Melendres, que malgrat el seu periple, té la força de riure i de riure's dels altres perquè està viva i encara és capaç, si més no, d'enfrontar-se al repte diari de netejar la cambra nupcial amb lleixiu i de pujar 4 pisos sense cansar-se. Dues petites habilitats que formen part del que Freixas denomina estratègies de les oprimides. A diferència de les velles que habiten les seves residuals, la Palmira del drama de les Camèlies té una xarxa d'amistats que esdevenen una casa. Dins de la seva cambra pròpia fortificada, aquesta alcavota se'ns figura com una dona empoderada per una comunitat femenina, l'acord de concubines, que es protegeix, es dona suport i es cuida mútuament, factors indispensables per poder viure la bellesa en plenitud. Malgrat ser titllada per Cinta, la minyona que ve d'Arbeca i que és d'Arbeca i que no forma part del gremi, de ser titllada de vella amb cara de Judes, la seva versió cap a la senyora i la resta de dones marcades per l'oprobi es va transformant en efecte gràcies al mal d'amor que pateix Carlota. I talment un exercici d'allò que s'anomena sororitat resta en l'espai femení per acompanyar-les en el seu dolor. La bellesa positiva de Palmira, així com la solidaritat entre les dones que protagonitzen el drama de les Camèlies, contrasta amb la que viu l'assumpte de David Rey, tractada per Teixidor en negatiu. Una dona medicalitzada i dependent que al veure's incapaç de mantenir-se activa decideix emprendre el camí cap a la residència. La seva resolució però topa amb la negativa de David, el fill amorós que ha sacrificat la seva carrera per tenir cura de la mare i que vol restar eternament al seu costat per protegir-la dels mil perills als quals està exposada, perquè només ell, com un heroi, pot salvar-la. Una figuració de la bellesa amb punts en comú amb la de la tata muda de la seva, ja que Assumpta pateix una decadència sense remei, invàlida, amb una cama arrossegant i un núvol a la vista, que la converteix en flor d'estufa i viu en pròpia pell el rebuig d'una nora, també malalta, que l'acusa de bruixa tirana. L'una per parlar massa,
i l'altra, per nova de boca, doncs, les dues velles són cossos pensits que fan nosa i angoniegen. Un dels trets comuns que destilen algunes de les belleses femenines de teixidor és que, seguint els preceptes de la mística de la feminitat de Betty Friedan, oculten o s'absenten del plaer, ja que la seva sexualitat té com a únic objectiu la reproducció, perpetuant el trinomi pare-creador-actiu, mare-receptora-passiva. I el seu cos només existeix per ser utilitzat, ja sigui dins del matrimoni o dels bordells. És el cas de la senyora B. Baixa, una muller abnegada que es deixava despertar camís amunt per satisfer les necessitats sexuals del seu marit, però que des de fa mig segle, riant de riant, una dona menopàusica que viu amb l'angoixa i el pànic de convertir-se en un trasto arraconat per mort d'una societat que considera aquesta transició una experiència catastròfica, o encara pitjor, una malaltia. La seva existència solitària contrasta amb la d'un marit que reserva els seus somnis lúbrics pel cul, els pits i les cuixes de la Cati. L'autodidacta virtuós de les arts solitàries apreses en temps de sotanes, que viu obsedit pel sexe, comptant amb els dits els claus que li endinyaria. L'home educat i respectable que exigeix tenir punt G a la gargamella, una al·lusió directa a la protagonista de Deep Throat, Gola profunda, el film que convulsionà la societat estatunidenca i atorgà a la pornografia el poder de comprar la dona a través de la imatge. També el d'Assumpte de David Rey, la dona que es lliura sense resistència als braços del gran Hipòlit per fugir d'un marit bevedor que a vegades la feia plorar i tot. Disposada a revelar el secret que ha guardat durant anys al fons del cor, conta David el prodigi de la seva concepció a través d'un parlament a cavall del somni i la realitat carregat d'erotisme que Assumpte, com no pot ser d'altra manera, embolcalla de beatitud. Amb el ferm convenciment que complia els designis del Senyor, el cert és que l'atenció plena d'afecte a tots els racons del meu cos i una felicitat tan extrema i aguda que em naixia qui vagi em moria a la punta dels dits i a l'arrel dels cabells que no podia fer menys que xisclar i estremisme, descriuen poèticament un orgasme, el clímax de l'excitació sexual pedat a tantes i tantes dones de la seva generació a causa d'una educació religiosa que limitava el desig femení fins a negar. Educades en un univers monològic fet de prohibicions, cosificades, excloses de la societat per improductives, marginades, malaltes, esclavitzades, neuròtiques i més, les belleses en femení de les obres de teixidor són hereves, certament, d'unes creences i d'unes tradicions que les anulen com a éssers socials i les confinen al silenci. Tanmateix, les figures de bruixes velles, prostitutes velles i boges velles, símbols de l'esterilitat i personificacions d'una sexualitat no procreativa, tenen unes connotacions negatives que revelen masculinitats tòxiques forjades a plaret per la societat androcèntrica, la dels temps de Jordi Teixidor, però també la d'aquests que estem vivint. Acabo en breu. Com hem pogut comprovar, les dones que habiten algunes de les obres de Teixidor projecten múltiples figuracions de l'univers femení. Condensades, grosso modo, en la dècada dels 80, aquesta polifonia de veus representa, d'una banda, el mirall màgic wolfinià que reflecteix als homes el doble de la vida, de la mida, perdó, natural. De l'altra, un canemàs de dones que lluiten per escapar del seu destí en la bola de vidre del patriarcat. Si les mirem i remirem amb les ulleres liles, dit d'altra manera, des d'una perspectiva feminista, però les obres de Teixidor no passarien el test de Bechdel-Wallis, a través del qual s'avalua la bretxa de gènere o el masclisme adherit a perpetuïtat al cinema o al teatre, entre altres arts. Però no només les de Teixidor, sinó també les de tants i tants dramaturgs i dramaturgues de l'època, però també d'ara. Les belleses de Teixidor estigmatitzen la tercera i quarta edat a través dels personatges, com hem vist, de la senyora B. Baixa, Assumpte i la Tata Muda. A grans trets, i citant a Ciceró, un triangle de senectuts inactiu, indolent i somnolent que les converteix en belles de cos i d'esperit. Les dones adultes tampoc se salven de la crema. D'una banda, tot i que la Paula de la Seva se'ns figuri com una dona que rebutja les mans lefiscoses de Tirèsies i les seves impertinents demandes sexuals, ofereix de grat el seu cos
amorro fort per deixar-se prenyar. De l'altra, l'Helena de David Rey és incapaç de desfer-se de l'intermediari mascle i matar l'Àngel de la llar. Obligada a rebre macrobombes efectives, malaltissa i depenent en tot del seu marit, simbolitza totes aquelles dones que viuen somortes sota els efectes del virus del patriarcat. Tret de Carlota, la concubina del drama de les camèlies afectada de guterianisme, les dones joves de teixidor són les que tenen la paraula i el poder entre les seves mans, perquè elles han de ser les artífexs del canvi de paradigma. La Míriam de la jungla sentimental, com hem vist, decideix sobre el seu propi cos i la seva sexualitat. Amb tot, acaba cedint el matrimoni en un final fulletonesc. La Cati de la Ceba, en canvi, ja s'anticipa les actituds de les joves feministes actuals. Lluny dels vots sagrats, decideix viure en concubinatge i sola o acompanyada tirar endavant el seu embaràs. Deixant de banda el món acadèmic, voldria entrar de ple i personalment en la ciència-ficció que estem vivint actualment i que m'agradaria remarcar per dir, no sé, per fer de bruixa, per fer d'oracle i augurar el que hauria estat el teatre, els personatges femenins, com haurien estat els personatges femenins de Jordi Teixidor del segle XXI. Matent un nou tipus de teatre que té l'individu com eix dramàtic, m'agradaria pensar que les seves fàbules estarien plenes de les consignes feministes que retronen per arreu, des del mito fins al no és no. M'agradaria pensar també que fabularia sobre relacions no normatives per presentar persones de tots els gèneres. També que introduiria, a tall d'exemple, dones misandres, filles del feminisme radical promulgat per Valéry Solanas en el seu manifest Escum, i androfòbiques que lluiten contra la misogínia furibunda. I fins i tot que seria capaç de treballar amb intensitat un llenguatge ajustadíssim, com ja va fer a la Ceba, per fer parlar els seus personatges amb un lèxic no binari, a fi de convertir-nos en lectoris i espectadoris crítiquis. En definitiva, m'agradaria pensar que l'octogenari Jordi Teixidor d'avui abraçaria de nou un teatre políticament compromès, amb la lluita feminista i amb tantes altres, per endinsar-se en les moltes realitats, també diversitats, de la societat contemporània. Moltes gràcies. Gràcies a tu, Eva, per aquesta revisió dels rols i de les significacions de la imatge de la dona en les obres, en algunes obres concretes, però és un anàlisi que s'ha estès al llarg d'altres obres, també. I també per aquest punt d'interpretació que ens les ha fet molt vivaces, les citacions. Moltes gràcies. I ara iniciem, escoltades totes les ponències d'aquesta primera part del simposi, iniciem el torn de debat en què els espectadors, si ho voleu, podreu fer un comentari o bé una pregunta als ponents. De moment, mentre algú va pensant alguna intervenció, m'agradaria preguntar tant a en Gerard Vázquez, en Jordi Coca, com a l'Eva Saumell, si s'haguessin de quedar amb una o dues obres del repertori de Jordi Teixidor que han tingut ocasió de llegir o rellegir, si s'haguessin de quedar amb una o dues d'aquestes peces per muntar-la avui en dia, per fer-ne una versió actualitzada, per tornar-la, per tant, a sotmetre el risc de confrontar-la amb un públic actual, si se'n quedarien amb alguna que cregueu que podria passar aquest tall. No sé si algú vol intervenir, algú vol atrevir-s'hi. Hola, la veritat és que no sé què dir-te. És a dir, a mi el que m'interessa més, sobretot ara, havent rellegit ara últimament, potser no totes, però algunes de les obres del Jordi, jo em quedaria amb residuals. És a dir, és com un repte. És com un repte. Dubto molt que sigui un text que arribi d'una manera franca i oberta al públic que tenim avui.
però és tan ple de suggeriments, és tan ric de matisos que a mi realment m'interessa molt. I després, per què no tornar al retaule del flautista? És a dir, que el retaule del flautista, més enllà dels tòpics, és que continua sent perfectament vigent. I després es pot fer de 50.000 maneres, però és que a mi em sembla que realment està molt bé. Són, evidentment, els dos extrems, probablement, de l'obra del Jordi Teixidor, eh? Però aquests dos extrems a mi em semblen interessants. A mi també estic d'acord amb tu, Jordi. Una de les obres que m'ha frapat més ha estat la de Residuals, per presentar aquests dos personatges, per la dificultat que implica com a actriu, com a actor, com a director, com a escenògraf, no? Llegint la crítica, llegint l'article aquell que va publicar l'Avellan, no? D'aquesta mala rebuda d'aquesta obra, dic, ostres, ara no recordo qui la va dirigir, però té delicte, perquè l'obra, per si sola, llegint-la, ja és un poema. Llavors, com algú pot destrossar un text així dalt de l'escenari? No, ara parlo com a actriu, eh? Dius, ostres, no hi ha mals autors. No hi ha mals actors i actrius. Ara diré que hi ha mals directors, molts, que no saben treure d'un text, no? És que ja gairebé no cal ni fer-hi res. Vull dir, no sé. Aquest és un text molt difícil, estem d'acord. Sí, però sí, també sí. Estem d'acord, per exemple, el monòleg de la dona és escruixidor, és a dir, el retrat d'aquesta dona, és que és molt colpidor i, a més, està plantejant una qüestió que és absolutament actual. El que passa és que la dificultat sempre està en com arribar al públic sense, deixeu-m'ho dir, ara que no ens sent ningú d'una manera molt acadèmica, sense baixar-nos els pantalons, no? Que és el que fem habitualment. És a dir, perquè sembla que per arribar a la gent doncs hem de baixar a uns nivells gairebé, no sé, de criatures, no? O d'adolescents. Bé, no és aquesta infantilització, això és fruit de la infantilització de la societat. Els hi hem de donar tot tan mastegadet, els hi hem de donar les bledines, perquè si no, no ho entenen. No? I dius, no. I no és només una qüestió catalana, eh? Vull dir, no és només que aquest país siguem més tontos que els altres llocs. I segurament la societat americana doncs és més... Però, clar, potser és per una qüestió de demografia, de dimensions, no sé, però hi ha llocs on hi ha un públic. Sempre trobes un públic suficient com per plantejar algunes coses. Aquí aquest públic suficient no hi és. I en el fons, segurament, hi ha raons polítiques. És a dir, el teatre més ortodoxe, per dir-ho d'alguna manera, més marxista, més militant del Jordi Teixidor, no arriba al públic, i això ho podríem explicar molt bé per l'evolució que va del PSC, que defensa el dret a l'autodeterminació, al PSC-PSOE que tenim ara. Aquesta és una qüestió que s'ha de plantejar, és l'evolució que fa la societat catalana, que tanca les portes a que un tipus determinat de plantejaments ideològics amb clau artística funcionin o no funcionin. I això és així. No sé si m'he explicat. Tocant un tema que ha sortit una mica de forma lateral en la intervenció del Gerard i també en la vostra, Jordi, Jordi Teixidor tenia una idea molt concreta de com hauria de ser una política teatral des de les institucions públiques, com hauria de ser, potser, una certa concepció de teatre públic, heretar una mica el model, diguéssim, que defineix Jean Vilar, un model de teatre de servei públic, per tant, amb uns criteris artístics segurament deslligats de les exigències mercantilistes, que això ja se n'ocuparia el teatre privat. M'agradaria preguntar-vos si creieu que aquesta concepció que, de fet, Teixidor defensa al llarg de diverses trobades a partir de... a finals dels 70, però especialment a principi de la dècada dels 90, per exemple, en una conferència que es va titular la primera conferència dels creadors de l'espectacle en viu, on es deliberava enormement sobre el que havia de suposar la creació i inauguració del TNC el 96. Doncs us volia demanar si creieu que aquestes idees de Jordi Teixidor han arrelat o són una part més d'aquest discurs que no ha aconseguit connectar amb un públic, en aquest cas institucional. No sé, jo crec que no han arrelat gens.
No m'agradaria ser desagradable, però és que no... La batalla que va portar el Jordi, no només ell, i el Melendres, i tanta gent del PSUC, i gent que estava en aquells moments també doncs, molt a la vora del que podia ser un partit socialista, etc. La batalla que van fer per desenvolupar la llei de teatre, i recordo el Jordi la passió que posava defensant la necessitat d'una llei de teatre, això sol ja vol dir moltes coses. És a dir, una llei és un marc legal, jurídic, que compromet les formes de poder a unes coses determinades i que té uns objectius i, per tant, atorga unes funcions determinades a les decisions que es prenen. Però tot això ha quedat en res. O sigui, al final es fa un Teatre Nacional de Catalunya que és la tomba del senyor Flotats. Vull dir, això no pot ser. I després es converteix en una sucursal del teatre comercial, amb successius directors. Però és que això no pot ser. És a dir, aquí hi ha una qüestió de no és opinable. És que és amb diner públic, que això s'està fent amb diner públic. I el diner públic no es pot utilitzar de qualsevol manera. O sigui, ha de respondre a un projecte, i aquest projecte ha de ser majoritari, ha de ser compartit, i el poder ha d'assumir la responsabilitat. I això no s'ha fet. Bé, això lliguem-ho amb... Perdona, Jordi, és un segon. O sigui, després podríem parlar de models. Pot haver un model més centralista, o jo, per exemple, i amb això discreparia del Jordi, a mi m'agrada més un model més alemany. És a dir, les característiques del nostre país em sembla que farien més viable un model molt, molt, molt descentralitzat del teatre alemany. I segurament hi sortirien guanyant, més que no aquesta mena de cosa que hi ha aquí a les Glòries. En fi, és igual. Això ho podríem discutir. Ara, la funció que s'ha atorgat i el diner públic que es destina, això no és opinable. I per tant, el Jordi també amb això, el pobret, ha fracassat. Perdona, Eva. No, que hi ha una frase que quan vaig llegir llegint el Salvat, no? Allò de les capelletes, i a mi quan algú em parla de capelletes, jo li dic, no, aquí no hi ha capelletes, aquí hi ha catedrals i seus. No podem parlar de capelletes teatrals, són catedrals i seus, i el que passa al TNC passa en d'altres teatres públics. Que ara l'espectacle, per exemple, de la Calòriga, del Joan Iago, sigui una bomba, no? que una companyia i un dramaturg tan interessant estigui només X dies, no? Tot esgotat, és com, bueno, el teatre no és un servei públic, i ja està. És un servei per a cert públic, però no és un servei per a tots els públics. I ja no parlem del preu de les entrades, que el Jaume tenia aquell article, i el Carl Valentin, i dius, bueno, no. Molt bé. Ara adreço una pregunta directament al Jordi. I és que en una part de la teva intervenció has indicat que no n'hi havia prou, diguéssim, d'esmentar el fenomen de les dramatúrgies no textuals per explicar per què... Les propostes estètiques de determinats autors, diguéssim, no connecten amb el circuit teatral dels anys de finals dels 70, primera meitat dels 80, que per alguns això suposa una llosa ja definitiva, perquè no s'hi reconnecten després, i els que s'hi reconnecten ho fan una mica amb una pota, diguéssim, coixa, per dir-ho així, perquè els hi ha faltat aquesta connexió d'anys directament amb l'escenari, perquè això es nota també amb la creació posterior de textos. Quines raons? Perquè de vegades sempre s'indiquen com algunes circumstàncies un punt genèriques i costa molt d'arribar al fons d'aquesta qüestió amb un mínim de certitud, no? Quines circumstàncies addicionals creus que serveixen per explicar aquesta desconnexió? Ai, no ho sé, Ramon, és que, clar, preguntes coses molt complicades, complicades de respondre. No ho sé. No, jo el que sí que tinc és aquesta sensació que he dit, però que només és una sensació i que no m'hi he dedicat a treballar-ho a fons, no? Però que la diferenciació entre un tipus de teatre de gest no textual o, per exemple, de creació col·lectiva, tot això no necessàriament ha de ser la raó que porta a que el teatre del Jordi no funcioni. Aquí, en el moment en què es produeix aquest allunyament
que tant va criticar el Pepito, pobret, del teatre de text, en benefici d'altres coses, home, segurament també correspon a un moment en què hi ha com la necessitat imperiosa de recuperar el carrer i de recuperar l'acció. És a dir, això també era una necessitat. La societat necessita unes vàlvules d'escapament per no explotar. I aleshores aquella necessitat que d'alguna manera els comedians encarnen perfectament bé, no? en un primer moment, i que després evoluciona i, no sé, apareixen la fura dels baus amb unes altres característiques. Però això respon a aquesta necessitat de la societat. Ara, qui diu que, per exemple, amb l'art del performance no es puguin plantejar qüestions tan ideològicament contundents i dures com a través d'un teatre èpic? Això podria ser perfectament, no? És a dir, no només s'han de cantar flors i violes, o sigui, a través del teatre no de text. Jo que sóc un fan absolut del teatre de la Pina Baus, doncs no té res d'evasiu el teatre de la Pina Baus, no? Res, absolutament d'evasiu. Per tant, no sé com contestar-te més enllà d'això. A mi em sembla que les raons per les quals el teatre del Jordi no va quallar és perquè no hi havia la societat per rebre'l, no hi havia el públic. És el que intento dir en la petita aquesta intervenció que he fet. A mi em sembla que aquesta és la raó fonamental. Després, naturalment, hi ha més coses, però... I això, en el fons, les arrels són de l'evolució que fa la societat. O sigui, el franquisme sociològic dels 600 i de la segona residència és un franquisme que no està, encara que hi hagués una certa permissivitat per ensenyar coses que a través de Brecht o de Durrenman poguessin semblar marxistoides, però en el fons tot acaba sent digerit i tot es converteix en una cosa absolutament evasiva. I després, és clar, a partir del 1980, amb els governs successius que duren gairebé un quart de segle de Jordi Pujol, també està molt clar que el plantejament, diguem-ne, de la política cultural, per dir-ne alguna cosa, que es practica a través de la Generalitat de Catalunya, doncs tampoc no és la que està destinada a la creació d'un públic que hauria de ser el públic, doncs, això, de la perifèria de Barcelona, el públic del PSUC, el públic del PSC, etc. No? És a dir, en aquest sentit, el PSC i el PSUC fan una feina absolutament immensa i que segurament tampoc no s'ha evidenciat tant com caldria, o almenys a mi m'agradaria que fos més clar, de tota la contribució que han fet a la cohesió social de Catalunya. Perquè aquest és un territori de pau perquè s'ha fet aquesta feina. I això, que a mi cal reconèixer-ho, ha tingut unes mancances i, per exemple, en el terreny cultural és evident que l'ha tinguda. Gràcies per l'esforç de pensar-hi. Us volia adreçar una de les últimes preguntes, perquè ara ja es va acostant l'hora de fer la pausa per dinar, i és, el Retaule és un text que en el seu moment molts grups van manipular, alguns amb muntatges molt ortodoxos, en el sentit de respectar molt la literalitat, molt fidels a l'obra, d'altres no tant, per exemple, hi va haver un grup sud-americà que en va fer una versió d'un cert impacte als anys 70, el Grupo Internacional de Teatro, que fins i tot li va canviar el títol, va adaptar-lo com a Rates i Rateros. I us volia demanar si el Retaule d'avui en dia, que s'adaptés a les circumstàncies actuals, si es podria tornar a representar tal com està o caldria adaptar-lo per incorporar les coordenades d'avui. És a dir, és un text... Es pot representar el 100% tal com està? O us l'imagineu com una mena de calaix de sastre, com un riu obert que se li pot integrar nous sediments que permetin d'alguna manera fer unes picades d'ullet significatives al 2021? Si vols, Eva, o tu, Jordi. Jo diria que el Jordi Teixidor voldria retocar alguna cosa, perquè ell, que era un home de les trinxeres del teatre i a través de tot el que suposa
la seva integració en els moviments aquests primers del teatre independent, doncs sabia perfectament que els textos no són inamovibles i que està bé que en el moment de muntar-ho es tingui en compte com serà rebut i acabar de precisar. Jo crec que ell seria partidari de tocar alguna cosa. I a mi també, és a dir, jo en aquest sentit, en els directors sempre els hi dono tot el marge possible, no? perquè puguin treballar tranquil·lament el text de qui sigui, d'un autor clàssic, d'un autor actual. I tu que has exercit de dramaturgista, aquesta figura que ve del teatre alemany, creus que hi ha algun element que hi ha, que ara pensant-hi res, un moment, veus molt clar que es podria incloure en el retaule d'avui en dia? M'ho preguntes a mi, Ramon. El tema de la corrupció, que ja hi és en l'obra del Jordi, però que s'ha anat accentuant i que ara sí que fins i tot la gent més, diguem-ne, conservadora la percep, no? És a dir, estem visquent en un estat que està podrit de dalt a baix per la corrupció. I naturalment, això que hi és en l'obra del Jordi, jo crec que estaria bé que reforcés una mica, no? Com també el paper de l'Església, el paper del clergat, no? Que també hi és a l'obra. Però és que el flautista del Teixidor té la gràcia d'aquesta cosa, si vols, una mica naïf, però que funciona. Que funciona. I el fet de que li pesi l'estigma d'haver estat el gran èxit, no sé què, sembla que això sigui una tragèdia, però no ho és, o sigui, està molt bé i podria continuar representant-se. I si cal accentuar més la cosa musical, doncs fantàstic, i si cal, no sé, vull dir, canviar la música, vull dir que treballar amb absoluta llibertat. Li preguntava a l'Eva si volia afegir alguna cosa sobre aquesta qüestió del retaule, de com se l'imagina ella avui en dia. Fixeu que la seva idea pot ser molt important. Jo haig de dir que jo la vaig muntar fa molts anys amb un grup, amb un institut, a Vilassar de Mar, vam fer amb una companya, vam muntar-la. Bueno, els nois i les noies estaven com perplexos. Tinc una companya que aquest any la munta també sense tocar-la amb un altre grup i els adolescents fan quart d'ESO, primer i segon de batxillerat, estan al·lucinant amb els paral·lelismes de l'obra. La meva companya no l'ha retocada, tal qual va estar escrita l'està fent i estan al·lucinant amb els paral·lelismes que té l'obra encara ara. Amb el tema d'adaptar les obres a les situacions actuals, de vegades correm el risc també de tornar a facilitar les coses. Vull dir, potser que donem l'oportunitat al públic d'establir les metàfores, no? D'establir una metàfora entre les rates i la Covid o entre la corrupció i el xanxollo de vacunes, saps? No cal donar-ho tot. Jo parlo com a professora, com a pedagoga. Crec que correm el perill de simplificar la ment dels alumnes, de l'espectador. Llavors, jo sóc la primera que faig les obres de teatre, sobretot els autors que ja no hi són i que no es poden queixar, amb molt de respecte. Però en aquest cas concret no ho sé, no sé si caldria. No sé. Però Brecht, què creus que faria Eva, per exemple? És a dir, Brecht, amb una obra seva, si al cap de 40 anys... L'actualitzaria. Que sí, sí. Estan d'acord. Sense, evidentment... Sí, que pots donar el text original i després aquest és el text original sobre el qual ens basem i aquest és el text que nosaltres construirem a partir dels referents actuals. Però sempre tenia com a document, no? Això es va escriure en aquella època, perquè tampoc no podem descontextualitzar. Allò es va escriure en aquella època i el treball i la fàbula que em va fer el Teixidor va ser aquesta. Nosaltres, o fins i tot proposar als alumnes, adults o no tan adults, un treball d'actualització ells mateixos, perquè són els que viuen. Sí, sí, clar, que l'actualitzaria, igual que tu, Jordi, actualitzaries alguna de les coses que ja estan publicades o quan publiques algun llibre dius, ostres, que malament això, tu, ara no ho faria així. Sí, ara arreglem una miqueta. No, però aquesta és la gràcia del teatre, que és un art viva, no? Sí. No és un art viu, sinó... Estem d'acord, sí, sí. Ens arriba una pregunta de Manuel Molins,
pregunta literalment, la generació Balbel i companyia han imposat una tradició que no reconeix res més del passat? Caram, Manel, que és hora de dinar. Bueno, però per fer el vermut està bé. Sí, però espera que me'l vaig a buscar. Sí, però no és, insisteixo, no és una qüestió, no és una qüestió de persones, eh? Però és evident que durant l'etapa, per exemple, del Domènec Reixac dirigint el Teatre Nacional i durant l'etapa del Sergi Balbel dirigint el Nacional, han fet una política o han atorgat una funció en el teatre aquest, que és un teatre públic amb diners, que no és el que li correspon. I això vol dir unes coses determinades. A més, jo això no ho dic ara, ho he dit 50.000 vegades a la premsa en el moment determinat. És a dir, que s'han inventat una realitat que no existeix. És a dir, es passa del Guimarà al Segarra, del Segarra al Pepito Benet, del Pepito Benet al Sergi, i del Sergi ja després tota una sèrie de becaris amb allò que es van inventar del T6 o T10, o no sé com es deia, i s'ha acabat. I naturalment, per exemple, el Manolo no existeix, i el Teatre Valencià no existeix, no s'ha estrenat mai, no? És a dir, no existeix el Manolo, no existeix el Joan Cavaller, no existeixen tants i tants altres. Ni el Teatre Anarquista, ni tot el que tu vulguis, diguéssim. Clar, aleshores, això respon a uns criteris polítics, és a dir, els senyors que dirigeixen la política cultural d'aquest trosset de territori que vol ser una nació i que vol ser un estat i que vol ser una república, però no pensen en la cultura, és a dir, pensen en la botiga. I aleshores és una altra cosa, i converteixen les eines que són fonamentalment públiques, com és un teatre nacional, doncs en una botiga més grossa o una botiga més petita, i amb criteris de funcionament de botiga. Home, doncs això no pot ser. I una botiga de souvenirs, una botiga de souvenirs i souvenirs estrangers, no souvenirs autòctons. Estrangers i locals. I esclar, aleshores, doncs, dius, bueno, jo això no ho puc dir, aleshores jo sóc un traïdor perquè dic aquestes coses, és a dir, se m'ha de maltractar perquè dic aquestes coses. Home, no, vull dir, és que si no tenim la llibertat per opinar d'aquestes qüestions i de dir-les clarament, jo com que a mi, sincerament, tant me fot tot, eh? Vull dir, però ho he dit sempre tot el que pensava, equivocadament o no, segur que moltes vegades m'he equivocat, en el moment en què passava. I això és una cosa que és molt sana. A mi em va molt bé, jo m'estalvio una quantitat de diners amb psicòlegs que no vegis, eh? Us volia agrair, doncs, aquest allargament de les vostres intervencions en el format del debat. A més, hi ha hagut moments en què heu interactuat i ha estat molt interessant. Posem, doncs, fi a aquesta primera secció del simposi. Agraïm a tots els espectadors que ens heu seguit el vostre interès i també a Gerard Vázquez, que ha hagut de marxar i no s'ha pogut quedar al debat. Jordi Coca i Eva Saumell, agraïm les seves interessants aportacions a l'estudi i al coneixement de la figura de Jordi Teixidor. Fem la pausa ara, doncs, per dinar i a la tarda, a les 4, reprendrem la sessió amb el bloc de recepció a càrrec d'Aïda Llats, Isabel Marcilles i Antoni Nadal. Gràcies a tothom i fins després.